van convertir-se en una de les atraccions turístiques i gastronòmiques del litoral barceloní. Aquesta història va passar aquí. Aquí, en el front marítim, és durant el segle XX, doncs, on van estar els maranderos de la Barceloneta, que després se'ls va dir els xiringos, però no, eren els maranderos del barri, de la Barceloneta. De fet, va començar la meva mare i la meva àvia, que resulta que vivien aquí mateix, aquí al costat, i quan arribava la temporada d'estiu veiem passar tant de personal que anaven a banyar-se i tal, i que algú es veu que hi havia posat alguna cosa, i elles van dir, escolta, en lloc d'estar, que estem aquí mirant sense fer res, perquè no posem una tauleta? I que em sembla que van començar venent pa i xocolata. I quan van començar, el segon any, llavors ja van agafar i ja van posar musclos, i així es va anar fent. Com una penera molt gran, tota plena de gel, que nosaltres li dèiem el cova. Llavors això es posaven les gambes, els escamarlans, el lluç, ho posaven tots, però a veure qui posava més. O sigui, allò era ben farcit, ben maco per cridar la clientela. Hi havia un que es deia la Vall. Es deia Hawaii. Bueno, Hawaii. Però clar, estava escrit i llegien era avall, temps. Avall. En aquell temps era Vall. Llavors estàvem nosaltres, al costat hi havia un que es deia el Maria, a l'altre era el Costa Sud, a l'altre era Andalusia en Catalunya, que després li va canviar Hostal Catalunya, després les dues germanes, la Susana i el Montoya, i després el Copalètic. El primer plat estrella que es va fer, de fet, quasi que et diré que més que l'arròs, la sarsuela. Tan llena de gràcia, Marabú, más guapa que el sol, y tan hechicera, Marabú. Davant de cada un, davant del seu local, tenia una persona que anava cridant a la gent perquè vingués. Els hi ensenyava el cova perquè veiessin el gènere que tenien, doncs que era un bon gènere, i cada un tenia el millor gènere. Llavors, clar, cada un cridava i tenien les seves zones. Si et passaves una miqueta de la zona, no hi havia bufetades, però discussions que hi havia, sí. Barcelona es poderosa, Barcelona tiene poder, ella tiene poder, ella tiene poder. Tots els maranderos tenien cuina pròpia i era cuina de carbó. En aquell temps era cuina de carbó que passava molta, molta calor. I el que sí que me'n recordo és que, bueno, m'ho explicava la meva mare i la meva àvia, que clar, no estaven tancats per les parets quan en un principi es comunicaven tots els menjadors. I el que no tenia quasi ningú era cafetera. Només tenia el que es deia Hawaii, que després va ser el Calpinxo, doncs aquest, i li anaven a demanar el cafè amb ells. Gitana, hechicera, marapú, hechicera, gitana, marapú. El meu besavi, com ja sabia que algun dia tirarien els maranderos, va fer construir a l'edifici. I llavors era casa costa, hi havia el xiringo i hi havia l'edifici. Doncs entre l'any 91 i 92 va ser quan van tirar al terra els xiringuitos, els maranderos, per nosaltres, que va ser, doncs, venien les Olimpiades i volien fer neteja del passeig, sempre es deia que volien fer un passeig per sobre, però no va ser així, al final vam anar baix tots i aquí es va acabar la història. I doncs tothom es va reubicar per on va poder, nosaltres ens vam quedar aquí, perquè per això s'havia fet aquesta casa, en el pensament, i doncs n'hi ha uns que van anar al Palau de Mar, uns altres que van anar a prop de la Via Olímpica, alguns al passeig, i bueno, ja ens vam desfer tots.